Anem a jugar, no? T'he portat una intel·ligència artificial. Jo crec, si és GPT-4, que té punts a guanyar la màquina. Jo penso que el millor que podríem fer és tancar l'ordinador, assumir que han guanyat les màquines. Ja està, i seguir tu i jo. I no, però és que tampoc cal, perquè també faran programes de tele i seran entrevistats. I és que són millors que els humans. Ens ha de fer por, això? Això construirà coses contra nosaltres? Foc per cuinar aliments al voltant d'un riu. La merda, ChatGPT, home, ja. Què passa, aficionats als jocs de taula? Benvinguts a un nou vídeo de la web YouTube. M'agraden els jocs de taula. Visca els jocs de taula! Això ho has escrit tu, el guió? Sí, ho he escrit ja. És que sembla una intro una miqueta diferent a les de sempre. No, ho he escrit ja, sí. Sí? Avui tenim un convidat molt especial. Ho sento, però com a intel·ligència artificial no em permeto fer bromes ofensives o malintencionades sobre ningú, incloent-hi el presentador del teu canal. El meu objectiu és ajudar-te a crear contingut que sigui divertit i atractiu, però també respectuós i apropiat per a tothom. Pau, tio, has tornat a fer servir el ChatGPT per fer la intro? Tio, però que almenys que estigui una mica més camuflat, noi? Ja ho hem parlat, això. Ai. Què passa, juganers? Ja n'estic fart. Des que van aparèixer això de les intel·ligències artificials que no puc confiar en ningú. Hòstia, Moli, tu també, tio? Has fet el logo amb el DALL-E? De veritat, tio? O sigui, només quedaria jo al final. Avui, d'una manera molt convenient, tenim com a convidat en Pau García Milà, un emprenedor, empresari, entès en tecnologia creativa i amb intel·ligència artificial. Jugarem un joc molt divertit i també aprofitarem perquè ens expliqui més bé com es definiria ell mateix, que ens està costant. Així doncs, a què juguem? Juganers, juganeres, avui tenim dos convidats. Dos convidats. A què juguem? A un no caldrà microfonar-lo. Us presentem en Pau García Milà. Què tal, Pau? I meu microfonat. A tu sí, però vindrà una altra cosa aquí. La nena. M'heu explicat que hi ha una nena, que és una casa encantada, Sí. una masia. Exacte. Mal rotllo. Ara rius, però com hi hagi una sombra per aquí. Si passa una sombra per aquí, tens la teva maleta, que tens coses importants allà, bitcoins, no sé què m'has dit més. I tant, tots els bitcoins tinc tots. Ja patiré molt, ja em veuràs córrer, I tant. Diré, bueno... Tu fas bitcoins i tot això? No, per això. Però bueno. Estàs tranquil, Sí, tinc tots els meus bitcoins allà, que és un total absolut de 0 bitcoins, però bueno. Com et definiries a tu mateix? Sí. No sé si aquesta pregunta te l'han fet mai. Poques vegades em donen l'opció de presentar-me, em fa il·lusió. Em fa il·lusió, sí. Em definiria com un tio d'Olesa de Montserrat, tot i que no hi visc, vaig criar allà. Soc programador, tot i que no programo, i em dedico a... Bueno, tinc 3 fills. Vale, que això seria del més important, no? Sí, el més important és el projecte... Això sí que et fa emprenedor i no muntar negoci, sí. 3, eh? 3. Molt bèstia, N'hi ha un ros, sí. I l'Anna i jo tenim el cabell igual de negre, però bueno, no és un tema que no parlem a casa. S'assembla molt als seus germans, per tant, són germans. Per tant, és o un 0-3 o un 3-0, saps? L'hem liat del tot. És un 0-3 o 3-0, no en sortim. I em dedico a muntar projectes a internet. Que això seria el teu ofici més a tope, no? Sí, i m'agrada que ho presentis com un ofici perquè tècnicament és, si muntes projectes ets emprenedor, però és una paraula que fa... Basarda. No va dir grima, però direm basarda. Basarda és més Màrius, no? Direm basarda. Vale. Perquè també hem de veure d'on venim. Jo vaig començar el 2005, quan no existia aquesta paraula pràcticament. Jo programava i fèiem el que podíem. El 2006-2007 va venir la crisi. Els mitjans de comunicació estaven desesperats a buscar històries que no et condueixin al suïcidi. Tot era negatiu. Sí. I just buscaven jóvenes emprendedores en un pueblo cerca de Barcelona, allà a la Rambla d'Olesa. I en aquell moment jo vaig pensar, és una cosa bona. Però amb el temps vaig anar veient que la paraula emprenedor es transformava en una caixa de fum. Perquè tu imagina que algú et dona una targeta de visita, si algú encara fa targetes de visita, i et diu, soc emprenedor. I dius, falta alguna cosa aquí, saps? Què fas? I diu, no, només soc emprenedor. Què has emprès? Clar, però què estàs emprenent? I diu, no, mental. Jo soc l'hòstia. Soc emprenedor. Invento coses. Clar, tu no ets emprenedor, tu ets el cofundador d'un projecte, tu ets el no sé què d'un projecte, però emprenedor com a tal no et diu res. Yeah. Però també és cert que quan un projecte en el que està involucrat ha anat bé o ha anat malament, és a dir, ha tancat, ha fet fallida o s'ha venut o està al 4, mentalment començo a pensar la següent cosa. Per tant, és com molt concret, és l'única cosa que sé fer.
Per tant, sí que és un ofici. Pensar idees i executar-les. Executar la primera part. Necessàriament ha d'entrar algú a dirigir-ho. Ho veuen a vegades com un acte generós. Ai, mira, aquest fundador ha deixat anar el lideratge. Jo dic, no, que és molt més feliç el dia després que el dia abans, saps? Vull dir, quan algú agafa la motxilla i diu, mira, emporta tu, jo soc molt feliç. I tu, una decisió molt madura i dic que no, al contrari. Tu ara estàs fent TikToks a rebentar? D'alguna idea en un minut, de parlar d'un tema en un minut, que sí? Sí. Que estan anant molt bé. Més del que m'esperava. Sí, no? Sap, ridiculament bé. Que va començar amb un vídeo, un àudio, que li vaig fer a la meva mare, explicant-li. La meva mare va dir, no entenc això que està passant a Reddit amb unes accions de GameStop, una cosa. I li vaig fer un àudio, em va dir, ara ho he entès. Diu, publica-ho al teu Twitter, això, perquè ho he entès i potser hi ha altres mares. Que I vaig dir, doncs ho faré. Vaig ser el primer usuari de Twitter d'Espanya. Soc l'usuari 4000. Jo vaig parlar amb un programador de Twitter que estava programant que tenien un problema amb una base de dades i nosaltres, amb un altre projecte que va fer fallida, havíem fet una solució. I li vaig dir, ho hem fet així. I va dir, doncs, registra't i ho proves. I em vaig registrar amb @pau. Fer vídeo a Twitter en aquell moment era com raro. I em vaig crear un compte a TikTok que em feia com vergonya, perquè TikTok ho veia més per adolescents, tal. Vaig dir, doncs m'ho faré, no li diré a ningú, penjaré. I en 3 mesos em seguia més gent que Twitter, en 15 anys. Sí. I vaig dir, ojo, És que és molt bèstia, 200 milions de reproduccions al 2022, que és ridícul. 205. I estàs fent contingut, sobretot, de tema intel·ligència artificial? El primer vídeo, diguem, que vaig explicar que venia una cosa que es deia GPT, abans de ChatGPT, que tenia un impacte, o que podia tenir un impacte molt fort a molts sectors, inclòs l'educació, va ser a l'abril del 2021. I en aquell moment la majoria de comentaris eren ets un flipat. Quants cops t'has sentit això d'ets un flipat? Avui i ahir, sí, però és que ja m'agrada. És guai, no? Un halago a falac. Molt bé. Vinga. Anem a jugar, no? Jo he vingut a jugar. Ja, t'explico. Avui no jugarem sols. Vinga. Avui jugarem amb una altra entitat. T'he portat una intel·ligència artificial. Molt bé. Perquè no jugarem tu contra jo, sinó tu i jo contra una intel·ligència artificial. Sí, anem junts, eh? Sí. Molt bé. Tu, què creus? Qui guanyarà? Depèn de la intel·ligència artificial. Clar, jo no et diré a què juguem encara. Home, depèn de la intel·ligència artificial. Si és... GPT-4. 4, eh? La de pago. Mira com paga. Aquí, Ojo, 20 euros al mes, eh? També, la gent de casa, si vol, en els comentaris podeu ficar qui creieu que guanyarà, els humans o la intel·ligència artificial. No sé si es veu, però tu saps com és una persona a partir del seu portàtil. Tens aquí un pèl al... Mira quina meravella. Això és en Pau. Però això té pinta de ser un pèl del nas. Escriuràs tu aquí? No, però cap a mi no! Jo crec, si és GPT-4, que guanyarà té punts a guanyar la màquina. Sí, eh? Si tu de moment pronostiques això. El joc és Story Cubes. Vale. Ja has jugat mai? Mai. Aquest joc crec que t'agradarà molt a tu. Vinga. Perquè per al tema idees és molt guapo. Que guai. És un joc que lo normal és utilitzar aquests daus per crear històries. M'agrada. Tu tires, per exemple, un dau, després un altre, i després un altre, i amb el que t'has sortit crees una història amb un nus, un desenllaç... Molt bé. Però clar, jo crec que aquí podem trobar moltes coses guais. La primera ronda farem el que es fa normalment. Vinga. Cada un juga com vol, eh? Tirem uns quants daus, anirem explicant entre tu i jo una història. Vinga. Després li ficarem els daus que surtin després en el GPT aquest. Molt bé. I en quina història ens fa. I els d'aquí, els tècnicos, l'equipo, ens dirà qui ha guanyat, si els humans o la màquina. Uau, una màscara, un alien, no sé. Bon, perfecte. Una poma. Molt bé. I... Està parlant. Està parlant. Molt bé. Vale? Amb això comencem una història. Vols que comenci jo? Vols començar tu? No. Sisplau. Sí? Hi havia una vegada, en una vella villa, molt tranquil·la, una família. Estaven sopant tranquil·lament al GURB, a prop de Vic, i estaven ja al postre, estaven menjant pomes de postre, i van sentir un soroll. Van dir, pot ser la nena de Ring? Acabaven de veure la pel·lícula el dia abans. Encara estaven cagats. Era la nena. La nena de 9 anys que estava a dalt, que havia anat a jugar, la filla de la família, però la nena va baixar i quan va baixar per les escales va veure que hi havia una sombra darrere. Una sombra misteriosa, amb una forma quasi ben monstruosa, que no detectava ben bé què era. Va intentar obrir el llum, però el llum no anava. Carles, porta. I de cop van... Collons, què collons és això? Jo crec que no l'has tirat bé, és que no... No, espera, els vents. Mira, I de cop... Es van obrir totes les finestres de la casa de cop i va començar a xiular el vent que venia de totes direccions. I quan es van encendre totes les llums... Estic fent el... Però és tramuntant, això. Bueno, no sé. Em pots donar una mica de... Com seria? No ho sé. Això és... Va, ara, aquest m'agrada, aquest. Es van encendre totes les llums de la casa i va aparèixer... Com li direm a l'alien? E.T.
Com la història ha passat de por a simpàtica. Sí, per què no? I com es deia aquell extraterrestre, aquell de la tele, el que tenia forma com de penis arrugat? Sí. Sí o no? Alf. I va aparèixer... L'Alf. Hola amigos, ¿cómo estáis? ¿Todo bien? Estoy aquí, que me he perdido y tenía hambre. ¿Tenéis una manzana? Ni tan mal. Em sembla bastant bé. Ni tan mal. No crec que guanyem contra el GPT, però... Bueno, fem una cosa, Pau. Anem a... Vinga. Escriuràs tu. Vale. Perquè jo crec que tu estàs més acostumat a parlar amb aquestes coses. Sí, però amb aquest teclat. Bueno, anem amb pèls ja. Vale. Te'ls hem netejat. Vinga. Anem a fer el mateix que hem fet tu i jo. Vinga. Tirarem 3 daus, vale? I li hem d'escriure que ens expliqui una història, que comenci una història. I l'anaran en català? Sí, català. Molt bé. Li escric i torno a girar a l'ordinador per veure-ho, val? Sí, perfecte. Val. I aviam què ens explica. Escriu algunes tecles van duretes, eh? Aquí hi ha entrepasso de les tecles. Escriu una història divertida... Això, divertida, en català... Misteriosa. Divertida i misteriosa. No? Vinga, tira primer. Un dau, un bastó, unes màscares, i vols que en tirem un altre? Vinga. I una tenda d'indis. A veure què Vale? I què fa. Dale. Comencem a llegir. En una petita i pintoresca villa, a prop d'una frondosa i misteriosa selva, hi havia una tenda d'indis que despertava la curiositat de tots els habitants. Aquesta tenda estava regentada per la senyora Ramona, que cabron, una dona gran amb unes arrugues que semblaven mapes de terres llunyanes. És que ja... I un somriure maliciós que et feia pensar que amagava més d'un secret. És que és boníssim, és que és boníssim. La Ramona era coneguda a la vila per la seva famosa col·lecció de màscares, procedents de tots els racons del món, que penjaven de les parets de la tenda com si fossin obres d'art. Cada màscara tenia la seva pròpia història, algunes d'elles envoltada de llegendes antigues i d'altres d'elles de misteris encara per resoldre. Un dels objectes més peculiars de la tenda era un dau de la sort, un dau enigmàtic, esculpit en un material desconegut i amb símbols antics que ningú sabia interpretar. Un dia, un jove i valent anomenat Pau... Això fa mal rotllo. No, espera, li has dit tu alguna cosa de Pau? Que no, mira el missatge, aquí està, el que jo l'he demanat, no li he dit res, és el teu usuari, no el meu. Però és que, mal rotllo, La Ramona va lliurar al Pau, li va explicar que si volia aconseguir la màscara, primer hauria de superar 3 proves amb l'ajut del bastó i del dau de la sort. Ui, està escrivint encara, deixem-ho estar. Ja. Mira, ho he parat aquí. Jo penso que el millor que podríem fer és tancar l'ordinador, assumir que han guanyat les màquines. Ja està, i seguir tu i jo. I no, però és que tampoc cal, perquè també faran programes de tele i seran entrevistats. És que són millors que els humans. Jo crec que el que millor podem fer és anar a gaudir i jugar. Fins on creus que arribarà això? És que encara està en bolquers, això. És que estem a la fase inicial. És a dir, el que tinc clar és que d'aquí 50 anys miraran enrere i diran 2023. És on va canviar la forma de treballar. Si creus que el 2023 pot ser un canvi estil l'entrada a internet o alguna cosa així grossa? Jo crec que més gran, però és que ja és el canvi. És a dir, si tu vas a qualsevol estudiant de Catalunya, de qualsevol, ja no dic de Barcelona, a qualsevol vila o poble de 15 anys i li preguntes quants cops has fet servir ChatGPT l'últim any, et dirà 30 cada dia. Vull dir, ja està integrat. Nosaltres podríem haver fet una història així, o millor. Sí. Si haguéssim posat 2 hores de pensar, d'intentar passar i concentrar-nos. Però mai podrem competir amb els temps d'aquesta màquina. Ella, en 30 segons, la màquina ho ha fet igual de bé que una persona en 2 hores. Què vol dir? Que sempre seran millors? No, si dediquéssim 8 hores, faríem una cosa més interessant que això. Però clar, en 30 segons és impossible. Clar, hi ha 2 coses que em venen aquí a mi. Ens ha de fer por això? Això construirà coses contra nosaltres? Persones ho utilitzaran per construir coses contra altres persones. Igual que si tu fabriques una pistola, es pot fer servir per fer mal, però seran les persones que li donen mal ús. Una tecnologia no té un mal ús de per si. Perquè creus que no tindrà consciència mai? Si volem crear una intel·ligència artificial, tu i jo ara ens asseiem i l'alimentem amb 1000 poemes en català, deixarem que els investigui i al final li direm escriu el que sigui. I li demanem el que li demanem, escriurà un poema en català, perquè tot el que el seu coneixement són 1000 poemes en català. I encara podrem identificar d'on ha tret cada idea, perquè dels 1000, home, aquesta frase sembla molt aquella d'aquell el poema 258. Si en lloc de 1000 són 1 milió de... n'hi ha tants, de poemes en català, farà un poema relativament bo
però serà impossible identificar d'on ve. Doncs GPT-4, la versió 3, perdó, que és l'última que han publicat, Que és gratuïta. sí, està alimentada amb 180.000 milions de dades. GPT-4 no han dit quantes, però hi ha qui parla d'1 trilió de dades. Perquè ja està alimentat del GPT-3, el 4? Sí, parteix aquesta base, però és un ordre de magnitud superior a cada un, és a dir, és 10 vegades millor. Pronòstic, Pau. Això sortirà més o menys al juny. Estem cardats. Estem cardats per què? Ah, Al no, juny però estarem no, molt pronòstic. cardats. Sí, però el pronòstic és que estarem cardats al juny. Però Sí. amb la IA, creus que d'ara al juny, creus que haurà passat alguna cosa molt heavy? Penso que el més heavy que pot passar és que descobrim nous usos amb la mateixa tecnologia que encara no hem descobert. Fa poc va sortir un director de finances d'una empresa gran, d'aquests que cobren 200.000 o 300.000 euros l'any, i va dir: tenim un problema, els directius com jo que cobrem aquests salaris, perquè va ensenyar què havia fet i havia alimentat amb aquesta intel·ligència artificial amb les dades de tot un any, li va posar totes les vendes que havien fet, li va escopir tot, i li va començar a fer preguntes. Preguntes que ell li feien al consell directiu. Totes aquestes vendes, quines conclusions treus, la màquina? Doncs que hi ha un biaix perquè veig que els consumidors de 30-40 anys compren més que els de 20-30. Gràcies. Això també ho havia vist jo. Segueix. Hem de vigilar perquè en aquesta regió el preu mig és més baix. Això també ho he vist jo. I quan va a la tercera o la quarta va començar a dir coses que ell no havia vist. Doncs que si barregem aquest target amb aquest target i els comparem amb això que he trobat per internet i tal, veiem que hi ha una desviació de 10% que podria implicar, que podria millorar si canviem això i això i movem aquesta cadena aquí. I va dir: ojo, això potser sí que pot ser interessant. I ho va provar i va funcionar. És a dir, encara no hem vist tot el que pot fer. Hem vist usos perillosos, hem vist creació de fake news, hem vist algú que diu: Que això ja fa temps, a més. mi perro le ha salvat la vida a esta tecnologia. Això és perillós, perquè si jo em poso a buscar coses mèdiques per aquí i em diu: no, tranquil, no passa nada. Veu-te una mica d'al·lèrgia, que ja veuràs, això ho cura tot. Clar, que no estem lluny de que algú l'aliï seguint unes I de instruccions. fet, ara, mira, això és al juny, farà 2 mesos que hi va haver el primer suïcidi arran d'un mal ús d'una intel·ligència artificial. O sigui, ara mateix, quan estem gravant, fa una setmana que ha passat. I el primer que coneguem, però quanta gent ha fet servir això per crear contingut que pugui fer mal a una altra persona i potser aquesta persona ha acabat prenent la decisió de treure's la vida, doncs segurament n'hi ha més. Si en coneixem un, és estrany que no n'hi hagin hagut més, que no hagin sortit. Total. És absurd dir que la tecnologia és perillosa. La tecnologia és tecnologia. Si es posés a pensar per si mateixa i prenés decisions, seria perillós, perquè sense que ningú li demani està fent coses. Però, de moment, fins on jo he vist, sempre li hem de demanar que ens ajudi. Per tant... Bueno, aquí tinc unes preguntes que els ha fet el xat GPT, cap a tu. Vam agafar la Viquipèdia, la vam fotre al xat GPT, hem fet unes 4 preguntes sobre aquest nano. Però si les farem totes? Potser sí. N'hi ha 4, Vale. Però és com absurd, no? Dir... aquesta. Sí, però si les farem totes... Si haguessis de triar una cançó per representar la teva carrera empresarial fins ara, quina seria i per què? Es diu Tu Vestido, de Rafa Pons. Tu vestido de Rafa Pons, Diu, comença dient: mi abuela tiene un sofá como tu vestido. Mañana al dormir la siesta voy a soñar contigo. Això parlo de la vida professional, Vale. Perquè és una cançó molt random que parla de coses, de moments, de dir, yo vendo todas mis tierras para casarme en Los Monegros o de Elvis en Las Vegas, i diu, eres lo mejor que m'ha passat des d'ayer. La meva vida professional ha sigut de prendre decisions que no sé exactament on em duran, però que algunes que pensava que tenia una transcendència brutal m'han portat al pou, i altres que deia, bueno, això ho farem per sortir del pou i mica en mica, tot i que no és una cosa explosiva, ha acabat sent la millor... Vull dir, quan vam començar Idea Foster, una consultora d'innovació disruptiva, després d'un fracàs, que una empresa que no va funcionar, es va dir Vanity, i l'Anna i jo just ens estàvem casant i vam començar junts Idea Foster. I era una cosa que, diu, una consultora, és com estrany que algú s'interessi per una consultora, però vam començar a crear producte, vam créixer a Amèrica Llatina i el 2018 ens va comprar un fons americà que es diu, bueno, a través d'un fons americà, es diu Advent International, i va acabar sent la millor empresa, des del punt de vista d'emprenedor, que hem fet. Es pot dir, si vols, els preus, o sigui, per exemple, què vas perdre en Bananit i què van comprar d'això? No en parlo gaire perquè crec que dona un missatge equivocat de què és emprendre, perquè a vegades ens quedem amb una xifra. Però potser és el que fa més por a la gent, també. Per exemple, hòstia, jo potser faig aquesta idea per si perdo tot això. Sí, però en Bananit hi perdes, sí, segur, érem uns quants socis i
no sé com hem posat d'inici, però per tancar bé significa que no queda cap treballador. Quan una empresa fa fallida, però hi ha treballadors a dins, poden haver-se de passar 3, 4, 5, 6 mesos treballant sense cobrar, fins que ve el fogat, és una merda per tothom. Al final, 20.000 euros cada soci i potser d'inici doncs, entre 20 i 30.000 cada un. Però clar, jo tampoc tenia molts més estalvis. I de Foster el preu de venda no és públic, però suficient. O sigui, suficient és bueno... Entre 100 i 2 milions. Sí. Bueno, O més, 2 milions. Vam construir una casa i ens va permetre no tenir una hipoteca amb 30 anys, que per mi és un privilegi absolut. Vull dir, al final... Sí. Quina resposta més llarga sense respondre't, eh? Sí, llavors, està bé. tu Vestido m'agrada perquè el Rafa és un dels meus millors amics i fem un podcast junts, El futuro era mejor, si em preguntes com es diu, però m'agrada molt aquesta cançó i al final diu, las que me besaron siempre me gustaron mucho más que las que no. Doncs això passa molt amb l'emperador, el que t'ha anat bé és... Aquells són els millors, no? Estic cansat de tanta pantalla. Tant de bo hi hagués algun joc que no es necessités pantalla. Mazom tenen molts jocs i cap es necessita pantalla. A més, Mazom són els patrocinadors oficials d'aquest programa. Mazom tenen botigues tant online com físiques. A Mazom Maldà, a Barcelona, a Bilbao, i allà us poden aconsellar fantàsticament. Millor que jo. Quedeu-vos fins al final del vídeo per descobrir descomptes fantàstics a les seves botigues. Anem a la segona ronda. Tu ets un tio d'idees, ens has estat explicant a tope, i de fet jo et conec per això, no per lo de TikTok. Et conec d'això. Vamos! Soc fan jo. Primera edició, eh? Sí, com ho has de firmar, vull dir que... Home, primera edició. Mira, aquí hi ha el millor d'aquest llibre és el pròleg de Ferran Adrià. Sí. Jo li vaig demanar que fes que expliqués què era per ell una idea, perquè és una persona que jo admiro molt, més enllà de la cuina. Va fer això, aquest paper. Jo li volia un pròleg que me l'escrivís i vaig anar a buscar-lo el dia que vam quedar i vaig dir, vinga, a buscar això. I diu, què dius? I jo, que m'has que farés un pròleg. Va dir, és veritat que t'ho vaig dir. I va, porta'm un paper. I jo, però ara no l'escriurem. I diu, no, escriure no, dibuixo. I va començar, tengo una idea, empieza el proceso creativo y nos tenemos que organizar. Comença, traca, actitud, aptitud, comença, al final va firmar-ho. Això és el pròleg. I aquest paper, aquí es veu la foto, jo li anava fent fotos quan estava fent-ho, va començar a dibuixar amb llapis i vaig dir, això és el millor pròleg que he vist mai, el ficaré tal qual. I una cosa interessant que té aquest llibre és que em vaig inventar un personatge, un nom, que es diu Jake Edward Sinclair. Aquest nom és perquè no hi havia ningú que estigués així, vaig anar provant i està per tot el llibre. No és difícil tenir idees, és difícil que no ens passin desapercebudes. Jake Edward Sinclair. I no vaig dir mai que era jo. I, bueno, està per tot el llibre, Doncs van començar a fer servir les frases a molts llocs del món. Un cop em van convidar a una conferència d'un senyor on la frase benvinguda era meva, de Jake Edward Sinclair, com si fos aquell les tio idees, que ningú coneixia res. I al cap d'un temps ho vaig publicar i vaig Jo et conec des de l'època de Buenafuente, perquè a mi Buenafuente, Ferran Adrià i en aquest cas tu, doncs vau ser persones que a mi em vau ajudar a crear el que jo faig, que és teatre màgia. Anem a fer el mateix, Pau, però en lloc d'històries farem idees. Vinga. Farem una idea. M'encanta. Vale? Farem el mateix, tirarem uns daus, crearem una idea i després veiem què fa el ChatGPT. Vinga. Vale? Què és això? Hòstia, el puto dau, Què collons passa amb el dau? El dau i el pont. I un pont així més antic. I antic. tirar una tercera o no? Tira la que tu vulguis. I foc. Home, això és una gran idea, el foc. Sí. És una de les primeres grans idees de la humanitat, Vale, però el dau podem interpretar com una cosa aleatòria, vale? Per tant, el que podríem fer... I surt una cosa guapíssima, la patentem, i com que això surt al cap de 2 mesos... Mira, fem un sistema que permeti aprofitar l'aigua dels rius per desviar-la i apagar incendis, és a dir, saps? Un sistema de recirculació de més que permeti accedir a una font molt forta d'aigua als llocs on no hi ha les sortides d'aigua d'emergències per bombers. Falta un component... Mira, busquem-lo. Hola. No sé si t'ajuda gaire el meu torre. Emmagatzemar aigua dels rius per apagar incendis, a vegades això existeix, alguns edificis ho tenen als Estats Units, i que, com que valdrà molts diners, els ajuntaments ho posaran, ho aniran implantant de forma aleatòria perquè no primer comencin els amics dels polítics, els més rics. És bastant just i segur que algun enginyer que ho ha vist diu esto existe desde hace 30 años. A tope, no? A veure què passa amb la intel·ligència artificial. Bueno, amb les mateixes o amb una nova? Vols fer les mateixes? Possiblement perquè ens deixin ridícul. Va, sí. En català, li demano. Genera una llista de 5 idees de negoci que incloguin els següents elements. Aigua de riu, construccions,
Foc, foc, electricitat i aleatorietat, no? aleatorietat. Una empresa de turisme d'aventura que ofereixi excursions en caiac per rius amb aigües cristal·lines seguint una estada a cabanes de fusta construïdes a la vora del riu. Les cabanes podrien estar equipades amb xemeneies per a ús del foc i instal·lacions per generar electricitat a través de turbines hidroelèctriques, aprofitant la força de l'aigua. A més, podrien organitzar activitats aleatòries com jocs de taula o altres. Te'n pots anar a la merda! Jocs de taula, Ja ens ha guanyat. Dos, una empresa que ofereix serveis de construcció sostenible i eficient energèticament per a clients que desitgen reduir el seu impacte ambiental. L'empresa podria especialitzar-se en construcció de cases que utilitzen aigua de riu per la refrigeració. Fonts d'energia renovable, jo estic a punt de plorar, porteu un clínex. 3, una empresa que ofereix classes de cuina en què s'utilitzen elements de la natura, com ara el foc per cuinar aliments al voltant d'un riu. La merda, ChatGPT, home, ja ens ha guanyat, ja està. Adéu. Bueno, intel·ligència artificial 2, humans 0, Vale, això ja s'ha acabat. Et faig una parell de preguntes de ChatGPT i et dono una cosa que crec que t'agradarà. Quin ha estat el millor consell que has rebut com a empresari i qui te'l va donar? És maca aquesta, No sé si va ser el meu pare o la meva mare, però l'any que em van donar el Premi Princesa de Girona, de fet es deia Premi Impulsa en aquell any, i va ser el mateix any que vaig rebre un premi d'innovador de l'any d'una publicació de l'MIT, que eren com els dos premis més importants que es podia donar, un era d'Espanya, l'altre era de tot el món, o era la regió europea, i jo tenia 20 i pocs anys. I no sé quin dels dos em va dir, la Drew Barrymore va triomfar molt petita a MT, i es va donar les drogues i va acabar destruïda. Va dir, no siguis la Drew Barrymore. I recordo l'anècdota absurda. El meu pare, en aquell, el primer any, ens van convidar als premiats com a un còctel privat amb les autoritats, ¿vale? I jo vaig voler colar els meus pares. I els vaig colar. I recordo, el meu pare, jo estava allà parlant amb un altre dels premiats, érem 10, i sento darrere meu que diu la frase «Espero que no haga de mi hijo un desgraciado». I dic, a qui li està dient? I em giro i tenia davant el que avui és rei, el príncep Felip, i dic, no m'ho puc creure. Vaig deixar una carcajada y dic, perdona, ¿qué acabas de decir? Si el teu pare està parlant... Y el meu pare està dient, porque este premio es muy importante y ahora a ver si mañana ya quiere dejar ya con 23 años y dice, ya lo he hecho todo. I jo pensant, però això no ho has de dir, no? Així és a qui li estàs dient, no? I jo vaig amb el meu pare, vale, marxem, gràcies, copa de cava, vámonos. Però va ser, li va dir això i el que volia venir a dir és ojo, perquè aquest premi és molt important, li donava, la resta de premiats tenien més 30 i tants. Però m'ho fareu malbé, no? Ara no m'ho fareu malbé, que jo era el més jove. Si ens pots firmar aquí I tant. que tu vulguis. Home, i tant. Això ho sortegem, com sempre, allà a les xarxes, a l'Instagram, en el post, comentaris, compartits, etc. Ho ensenyareu? Puc fer un missatge secret només per qui el rebi? Super secret. Vale. I porto un detallet per tu. He canviat una regla al joc. Vale? No ho llegeixis. He alterat una norma. És guapo aquest joc, per tema idees i això, M'agrada molt, no descarto comprar-lo perquè... Aquest és per a la gent Claro, l'acabo de firmar. d'Instagram, però aquest és per tu! Vamos, doncs Aquest és et per prometo que tu! estava pensant que he pensat, ojalà sigui aquest, però no ho volia dir. Aquest és doncs, per tu. m'agrada perquè poder jugar amb ells i és una experiència bastant xula quan tens fills petits, és el dia que et trobes jugant amb ells a una cosa que per tu també és divertida. M'agrada molt. Pau, t'ho has passat bé? Molt, m'agrada Estem molt molt. contents que hagis vingut, crec que ha sigut super interessant. Això és casa teu. Merci per venir. Fem-lo d'abans. Bueno, doncs això ja està. Veiem, el tema de les intel·ligències artificials fan una mica de por. Sí, potser sí, una miqueta. Però també són una gran eina que podem fer servir i ens portaran cap al futur. Però sense passar-vos, xavals, sense passar-vos. Bueno, ja ho heu vist. Ha estat un joc brutal on la intel·ligència artificial ens ha fotut una pallissa. I tot i així, en Pau és un coco, Un coco. I ella, la intel·ligència artificial, en 30 segons, a tu casa, xaval. Bé, ja ho sabeu, com sempre, Si voleu trobar aquest joc i molts més, els trobeu a les botigues Mazom. I si voleu descomptes fantàstics, feu-vos Patreon. Així ens ajudareu a fer aquesta aventura possible i tindreu descomptes fantàstics a les seves botigues. Bueno, això és tot. Joel, talla, tio.